Gràcies, presidenta. L'Institut Català de les Dones i el Consell Nacional de Dones de Catalunya. Crec que és important, a més, en aquest cas, poder-les explicitar. Abans d'entrar en la moció, sí que em permetran la perplexitat i la sorpresa de conèixer fa pocs minuts la sentència sobre la violació múltiple de la Manada. Saben perfectament a què em refereixo i per nosaltres realment aquesta sentència, que tot i continuen sempre respectant, sempre també expressem la nostra opinió, tot és opinable a la vida, opinem dels... Ara sí, no, sempre, ho he fet abans, també m'he opinat, ho hem fet abans, hem mostrat acord amb la sentència o acord amb les decisions... Acord no, perdó, respecte, però crec que si busquem a l'acta, quan la tinguem, a les actes d'aquest ple, podrem veure que ja hem expressat desacord i ara també ho tornem a fer. Desacord. I desacord perquè les dones hem de poder ser les propietàries del nostre cos i perquè aquest és un missatge molt perillós. També estem parlant, en aquest cas la considerem una agressió sexual, també estem parlant de violència masclista. És una forma més d'expressió de la violència masclista. I per tant, compte que si pel consum de determinades substàncies una dona no està capacitada per dir en total claredat que no, això no comporti passar de l'agressió a l'abús. Torno a dir, és una barbaritat el que va passar, fins i tot és una barbaritat el que vam conèixer que havia passat mesos abans pel mateix col·lectiu de mascles i el que acabem de conèixer crec que és molt perillós i ens ha de preocupar. Dit això, és més necessària que mai aquesta moció de nou, que és la continuació de la que ja vam proposar i es va aprovar conjuntament amb altres grups d'aquest plenari al mes de juliol, si no m'equivoco, juny-juliol de l'any passat. Ja parlaven dels 120 milions d'euros necessaris, sent destinats als governs, als diferents governs autonòmics i 20 milions en concret per les polítiques que hem d'endegar a nivell municipal. Doncs tornem una altra vegada a situar-nos en el tràmit dels pressupostos generals de l'Estat i amb sorpresa descobrim que aquestes quantitats no estan incorporades per poder desenvolupar totes aquelles mesures previstes en el que sí que es va aprovar en el Congrés dels Diputats, que és el Pacte d'Estat contra la violència masclista. Hem parlat de vida digna, hem parlat de mort digna i ara parlem, a més, de poder no només desenvolupar la vida amb dignitat, sinó parlem de drets humans quan parlem de violència masclista, en el sentit que sigui, en l'expressió que puguem observar. Per tant, continuem amb la dignitat. Avui deu ser un ple de la dignitat, doncs continuem amb la dignitat. És imprescindible incloure aquesta quantitat i dic més, i segurament no és aquest moment d'incloure, i és imprescindible executar els pressupostos, perquè ha arribat un moment en el que els discursos els podem compartir. De vegades no sabem distingir qui defensa què o de quina formació política pot venir aquell polític o aquella política que fa determinats discursos. De vegades jo crec que ens confonem amb els discursos. On afinem són en els pressupostos. Allà on ens distingim és quan prioritzem via els pressupostos. I ha arribat un moment que pot ser ni en això, tot i que en aquest cas que ara ens ocupa sí, perquè el que ens preocupa ja no només és que una partida s'hagi aprovat en un pressupost, sinó sobretot que s'executi. En aquest cas ho dic per la llei de dependència i pel tema de la dependència. És fàcil incloure partides, és fàcil fer discursos, però després cal executar els pressupostos. Doncs en aquest cas el que ara demanem és incloure una partida que no hi és. I sobretot és un missatge que a banda de si prospera o no prospera la moció, crec que és molt important per a aquelles formacions polítiques que estan donant suport als pressupostos generals de l'Estat que ara s'estan tramitant al Congrés dels Diputats i en les Corts Generals. I especialment és interessant perquè en aquest tràmit es pugui incorporar el
perquè sí, ha de ser un pacte d'estat, no només en la forma, sinó especialment en el seu contingut. Moltes gràcies, grups.